Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Bandia Ser. Avui ens en una qüestió i si abans dels pressupostos autonòmics que com bé saben, eh, segur que presentats fa, fa molt poc. Parlem en concret de 22.600 70 milions d'euros per a tota la comunitat valenciana, una xifra eh, en principi superior a la de l'any passat i que anem a passar a desglossar evidentment, eh, d'alguna manera com va afectar aquesta qüestió i les inversions a la comarca de la Safor. Anem a fer la presentació com sempre com sol ser habitual en els representants dels partits polítics a l'Ajuntament de Gandia, presents a CiUi, una vegada més en el nostre programa i una vegada més hem d'anar les gràcies i la benvinguda a Manuel Millet representant en aquest cas de Vox. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. També comptem amb la presència una vegada més també de Guillermo Barber, de, en aquest cas com a portaveu del grup municipal del Partit Popular. Moltes gràcies, gràcies per convidar-me. També contem la presència de representant, de, en aquest cas, del Partit Socialista, el regidor Salvador Gregori. Salvador, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. I avui l'única dona, una vegada més. <laughs> M'agradaria que aquesta cosa canviara, no? que n'hi haguem més dones així seguir passant pel programa. Alicia eh, Izquierdo, En compromís, compromís ho tenim fàcil, aquesta legislatura, perquè són dues dones. Aleshores, vingam, espero jo, sempre tindràs una dona a la taula. Moltes gràcies, Alicia, per estar, per estar així. Evidentment, anem a centrar aquesta qüestió, però abans anem a dedicar un espai a la publicitat. Tornem de seguida. Ja ho dèiem, eh, tornem eh, a l'anàlisi en eixa, abans dels pressupostos autonòmics, 22.670 milions d'euros per a tota la comunitat valenciana. Anem a veure com van a desglossar-se d'alguna manera per a la comarca de Safort. però abans de centrar aquesta qüestió específicament a la nostra comarca, m'agradaria tindre una lectura àmplia del que suposen aquests nous pressupostos i, sobretot, eh, com es nota aquest canvi ideològic en el que és la generalitat i aquest canvi de cicle polític. I per a iniciar aquesta qüestió, com eh, sempre sol ser habitual en la ronda, Iniciemos el señor Manuel Millet. Eh, Manuel, ¿cómo se es presenta esta, esta cuestión y ese cambio que ha en, la, en la sanidad en la que está presente Vox? Eh, bueno, vamos a ver, eh, yo entiendo que hay más dinero y además, eh, como eh, es conocido, vamos, eh, se han suprimido algunos impuestos. Y esto es debido a que eh, vivimos una situación de eh, presión fiscal eh, desorbitada por parte del de, de Estado, una situación en la que. Eh, 55.000 herencias se renunciaron eh, solo el año pasado a consecuencia de los impuestos. Una situación en que todos los días estamos perdiendo autónomos, estamos perdiendo gente que, que trabaja de, de, de forma eh, particular eh, a razón de 270 autónomos todos los días. Estamos perdiendo empresas, a razón de 44 empresas diarias, según los datos de 2022. Y estamos en una situación en que los impuestos se han subido en la en esta última legislatura a razón de... Eh, una subida impositiva cada 45 días, eh, con lo cual se han subido los impuestos nada menos que 54 veces. Todo el mundo sabe la cantidad de impuestos que tenemos: eh, tenemos eh, el IRPF, tenemos el IVA, tenemos patrimonio, sociedades, ahorro, primas de seguro, impuestos de transmisiones patrimoniales, actos jurídicos documentados, sucesiones, donaciones, matriculaciones, gases florados y otros impuestos de nueva creación por parte de este gobierno, como es el de residuos, plásticos, y ISTF, es decir, una situación en la que eh, eh, entiendo que el actual Gobierno intenta evitar ese, ese expolio fiscal al que estamos sometidos, eh, en una situación en la que, en definitiva, tampoco sabemos muy bien dónde va ese dinero recaudado por los impuestos y eh, que, en definitiva, bueno, pues que eh, tenemos una población que se encuentra mm, bastante arruinada. Desde 2006 hasta ahora hemos perdido eh, una renta de 7.000 euros por cabeza solo en Gandía, lo cual es una cantidad enorme, una situación en la que Bruselas nos impide desarrollar las actividades económicas tradicionales y con una inflación del 30%, por todo ello entendemos que esa supresión de impuestos eh, que contempla los nuevos presupuestos está más que justificada. Gràcies, senyor Millet. Eh, senyor Lissé Izquierdo, eh, parlem seus pressupostos autonòmics. 22.670 milions d'euros és una xifra superior a l'anterior legislatura eh, i el últim cicle eh, polític, però sol ser habitual no? que els pressupostos solen incrementar-se d'any en any. Bueno, moltes vegades que els pressupostos s'incrementen directament, igual bueno, el meu company Salvador ho explica també, perquè el de Gandia també li passarà moltes vegades, perquè les coses canvien, és a dir, al final els IBIs, els, els impostos varios pugen ja per si mateixa i per tant realment és un ingrés, però que és un ingrés que, que és resposta a la realitat de la pujada dels preus mateixos, no és perquè igual vagin a destinar més diners a algunes coses en concret. Heu dic perquè que un pressupost puja no vol dir que se vagin a gastar més diners en algunes coses, de vegades senzillament és perquè eh, s'estem parlant d'altres xifres. I és el cas del pressupost de, de la Generalitat, un, un pressupost que vaig a començar per la part un poc jo crec que més igual més objectiva i si no anirem a entrar més en detall, però és molt curiós. Eh, diu el company de Vox que ell no sap on van destinats els diners que es cobren en impostos. Home, doncs pues van destinats a pagar els serveis públics, eh, pues l'educació, la sanitat, les carreteres i, per tant, això de baixar els impostos, eh, lògicament eh, el que fa és anar a retallar en eixes coses. És que, al final, és que això és molt fàcil. No n'hi ha... motos sempre fem la broma que no n'hi ha una maquineta de diners en el soterrani de l'Ajuntament de Gandia, allí, tiqui, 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 tiqui vinga a treure bitllets, però en de la Generalitat tampoc. Si tu no ingresses, no pots gastar per tant, què hem fet? Efectivament, hauran baixat aquesta tipologia d'impostos, en seguida te'n vas i ho tens facilíssim. Mira, han retallat el ple edificant, van a fer menys col·legis, han retallat el pla convivència, és a dir, han retallat quasi 18 milions d'euros, 18 milions d'euros eh, sols en la Conselleria de Serveis Socials, és a dir, jo no sé com van a tramitar ara, per exemple, la llei de dependència perquè ho han eliminat en personal, directament, eh, han retallat eh, qüestió de canvi climàtic i emergència d'incendis, mireu el que ens ha passat la setmana passada, és a dir, és que al final, menys impostos el que vol dir és que tu has de llevar d'algun lloc, el que no pots tirar és el mateix i gastar el mateix, està clar que si recaptes menys, has que gastar menys. Hi ha un banc, ahir, ara no tenen ningú problema en donar 300.000 euros a l'associació del Bou de Lídia en Madrid. És a dir, que això és una altra. Per tant, jo crec que és una cosa molt curiosa, però sobretot remarcar que fins i tot este govern de PP i Vox fa uns pressupostos eh, partint de la base dels pressupostos que portava 8 anys fent el botànic que els havien criticat a lo criminal. És a dir, portem 8 anys escoltant-los, diguent que hi havia partides totalment fictícies, que era un error posar-les en els pressupostos, com per exemple el Foga Històric, o per exemple els diners de la llei de dependència, o per exemple les estimacions d'ingressos, i saps què? Han agarrat aquestes partides, les han copiat i les han pegat. Estes que porten 8 anys dient que això era un desastre, agarren i les copien i les peguen. Però després, per exemple, elaboren, en aquest cas, doncs pues, pues, eh, pues això, en directrius molt més laxes, apuntant sobretot les que t'acaba de dir, però està claríssim. Educació, sanitat, serveis socials, això, tot retallat. Barber, eh, parlem d'aixòs nous pressupostos autonòmics i sobretot una de les crítiques que, que tenia, precisament, el Partit Popular era que l'anterior executiu autonòmic eh, tenia molt baixa execució d'aixòs pressupostos. Entenc que ara estarà la lupa sobre una nova coalició entre Vox i el, i el Partit Popular, precisament per tot el contrari, per intentar tindre una màxima execució d'aixòs pressupostos. Sí, efectivament. de veritat és que m'ho havia notat per a comentar-ho ara mateix. És a dir, el Partit Popular el que ha tratat de fer en este primer pressupost, que entrarà en vigor el pròxim 1 de gener, perquè n'hi ha que recordar als ciutadans que en l'actualitat està executiu executant el pressupost elaborat per el Botànic l'any passat, eh, són uns pressupostos realistes, no? perquè, perquè des de llavors el Partit Popular, quan ha arribat a, a, a la Generalitat, s'ha pues, tractat de fer... Eh, una cosa és pressupostar, en posar una xifra en el pressupost, però l'altra és treballar i executar. entonces les partides eh, d'inversions són realment baixes en el botànic. però tant, o sigui, n hi ha un dèficit de, de feina i el Partit Popular i Vox lo que han fet ha sigut eh, fer un pressupost realista. Jo crec que és un bon pressupost per a la gent perquè, entre altres coses, n'hi ha una baixada... n'hi bueno, ha una eliminació de l'impost de transmissions, és a dir, l'impost de la mort. Eh, també n'hi ha una, una eliminació... Cal recordar que Gandia és un municipi turístic i la Generalitat ha eliminat la taxa turística. No bueno, se va posar Amazon. mai la taxa bueno, pues, turística. S'ha pues, eh? no no compromès a no fer-ho i a, no fer a eliminar-ho. A partir d'ahir, eh, s'han fet noves deduccions eh, en, trams, en diferents trams d'IRPF, però tant jo crec que és un pressupost molt realista. Però és que ja s'ha entrat en la, en la comarca de Safort doncs pues, n'hi ha una inversió d'un milió i mil euros en la CB60, n'hi ha una partida eh, de 100.000 euros per al tren Gandia Dènia, que cal recordar que és la mateixa que l'any passat, el que passa que el Botani només va executar crec que 30 o 40.000 euros, i a partir d'ahir, pues, bueno, eh, veritat és que remarcar que en l'actualitat el govern eh, de la Generalitat Valenciana, del PP i Vox, està continuant executant el pressupost elaborat del 2023 per el Botànic. El Botànic què ha fet? eh, pues, bueno, eh, ha pressupostat, o sigui, sea, no ha executat les partides que tenia que executar realment, o sigui, sea, com, com, inversions, i sin embargo, n'hi ha molts desajustos per això s'han generat els problemes en els bombers, en, en, en la gent de... de, de en, els, en els agents forestals i per això s'han generat molts desajustos en educació. O sigui, anem a veure, és que el pressupost que avui està executant el Partit Popular és el del Botànic. A partir de l'1 de gener, per això l'interès eh, del Partit Popular, de Carlos Mazón i del, del Partit Vox, en fer uns pressupostos realistes, que és, que és el que s'han fet, perquè nosaltres considerem que es dinero millors invertit o el dinés a millors stands en, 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 en el bolsillo de la gente. no? Por lo tanto, pues bueno, se trata de hacer unos presupuestos más realistas. Aún no sé de cómo atre Alicia, pero los partidos más importantes son en bienestar social, en educación y en sanidad. Prácticamente el 80 o el 90 del presupuesto se comporta se por tan esos partidos, incluso. En qüestions tan significatives, en qüestions tan significatives com eh, de veritat, eh, n'hi hauré hospitals que revertir-los i fer-los públics, que era una miqueta l'abanderament de, del botànic, pues això el Partit Popular va complir-ho i va fer-ho. I això està contemplat en els pressupostos del 24. Senyor sí. Riori, anem del genèric, després ja passarem al, al concret. Eh, sí, ara... A grans tres, quins podries ser sí, la Ara mateix vaig al genèric, però vaig a fer una puntualització a Manolo i, i una altra a Guillermo. primer lloc, Manolo, eh, la pressió fiscal en aquest país és quatre punts menys que la mitjana de la Unió Europea. Per lo tant, nasi no, si no hi ha ninguna confiscació, ni n'hi ha ningú expoli, ni n'hi ha ninguna pressió, ni inferno fiscal. Guillermo, si no sé si esteu, efectivament esteu manejant els pressupostos del botànic, però per això, si n'hi ha desajust pressupostos n'hi ha una, una ferramenta que es diu modificació pressupostària. I si digueu que no s'han executat partides d'inversió, ahir n'hi ha crèdit pa, pa ficar altre. per pa, ficar-lo a l'altre. Per tant, lo dels bombers només serveix com a excusa de que n'hi havien desajustos. Per això estan les modificacions pressupostàries. Eh, el, el pressupost i la muntanya per un retorn. Això és el que és. S'han passat no sé quant de temps diguen que eren pressupostos irreal, partides fictícies, eh, que s'estava reclamant el, un canvi en el model de fons de finançament eh, de 1.300 milions d'euros, però ara resulta que aquests senyors fiquen partides fictícies per valor de 1.800 milions d'euros. En què estan? 926 milions d'euros que han clavat perquè diuen que van a recuperar o van a exigir el pagament de la gent desplaçada i tal, que no s'ha cobrat mai. Després, eh, un, una, una, una petició que és autènticament cínica de 400 i pico milions d'euros que exigien la baixada de l'IVA al govern central però diuen, no, no, però això, això que veu deixat de, de, de recaptar, com per mi anava a la meitat, això sí que ho vull per mi. Això n'hi ha que ser cínic, eh, Guillermo? Molt cínic. 426 milions d'euros que ha deixat de cobrar l'Estat perquè ho vau exigir, i entre tots creiem que era important fer-ho, però no, no, a mi que no m'ho relleven vull que me compenseu. O sigui, l'estat que sí, que ho baixi, però a mi que jo recaudaré. Perfecte. I després n'hi ha tota una sèrie d'ingressos, tota una sèrie d'ingressos, que, bueno, diu que n'hi ha 70 i pico milions d'ingressos patrimonials. No sé si van a vendre el Micalet, les Torres de Quart, el Palau de la Generalitat, la, la Diputació, no sé el que van a vendre. I ara, el que sí que hi ha hagut és una baixa d'impostos de, 400, de quasi 400 milions d'euros que afecta bàsicament a 20.000 persones o a 22.000 persones més riques d'aquesta comunitat valenciana anar. Això és, és que estàvem expoliant-los, probablement estaríem expoliant-los, no? Bé, i després respecte a, la, a, la, a lo que són les partides de despesa, home, eh, jo crec que eh, n'hi ha una, una clara una clara mancança en pressupostària, que són que totes les partides que han ajudat aquesta comunitat autònoma en el tercer trimestre de 2015 tinguera un atur del 24% i ara tinga un atur de l'11,8%, tal com indiquen les dades de l'EPA, doncs pues, home, totes aquestes partides s'han baixat. No sé quin progrés econòmic vol el Consell de Mazón. Per exemple, l'Ibace, que ha servit per a desenvolupar tots els polígonos industrials i modernitzar-los, una, una rebaixa del 30%. El turisme, que li s'ompli la boca al Consell de Mazón, el turisme, el turisme, que per cert, tenim una secretària autonòmica de turisme així en aquesta ciutat, s'ha rebaixat un 22%. L'Agència Valenciana d'Innovació, estem parlant sempre d'innovació, que és fonamental per a la competitivitat de les empreses, pues, pues, l'Agència d'Innovació també li han cascat un, un 10% de, de, de retallada. L'Institut Valencià de Finances, que finança a totes les empreses, ara que justament els tipus d'interès estan tan alts i en condicions molt ventajoses per a les empreses, un 60% de recursos de la Generalitat que ja no van al que antes finançava ha rebaixat els seus recursos en un 60%. Parlem, Salvador, evidentment, de genèric, que això té una claro, traducció també claro, claro, en, en l'àmbit local. si tu tens València, eh, o sea, en l'Institut Valencià, o sigui, en l'Ivace, per exemple, tens una rebaixa, doncs pues, tots els projectes de modernització dels polígons, siga de Castelló, d'Alacant, de València, o de Gandia en concret, tots. Clar que té una... per això estem... una visió genèrica i després, com ves a punt de... jo crec que hem de centrar-nos en, en, en la zona de... d'ací de, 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 de la Safor i de Gandia. I després, el Labora, el Servei Valencià d'Emploi i Formació, pues, se, té un retall del 10%. Home, jo crec que això va influir molt. Després, una, una altra, diguem, mancança que té és que Mazón va dir que blindaria en el 30% del pressupost, eh, el pressupost de sanitat. Pues si Ximo Puig tenia el 29, pues Mazón s'ha quedat en el 28,6. I les polítiques que fa faciliten l'accés a la vivenda, que ara està tan malament tot el tema de la vivenda, pues se rebaixa un 40%. Les polítiques medioambientals, pues bueno, suposa que haurà sigut per el negacionisme típic de Vox, pues ha també un, re un retall de 200 milions d'euros. I què ha pujat? Pues sí, mira, Part un, en, sí que és de veres que en tema de, de serveis socials ha pujat una miqueta, però sobretot ha pujat la partida de Cates Bous, i saps quina altra partida? Eixos 700.000 euros que tenia eh, Ximo Puig per a donar eh, subvencions directes i nominatives, doncs el president Mazón s'ha ficat 5 quilos. Ahí està, en, en, presidència. De, eh, eh, si vols, agarres, si vols t'ensenya el quadre on està això. Val? Per lo tant, jo que sé, què voleu que vos diga? Totes aquestes coses, pues, si al final uno té promet rebaixes d'impostos, que és molt típic de la dreta, pues, al final això ha de tenir una traslació obligatòriament obligatòriament al retall en les despeses. El problema és que la retallada en despeses no ha sigut ni el gasto superflu, no, sinó en el teixit productiu d'esta comunitat valenciana, que és el més terrible que pot haver fet el, el govern de Mazón. Però bé, bueno, és el que n'hi ha. Senyor Millet, ja hem fet aquest repàs genèric. Eh, aterrem ja que és la, la nostra comarca i en concret a la ciutat de Gandia. Eh, parlem d'inversions, per exemple, ja ho apuntava la senyora Alif Izquierdo, i eh, se planifican que puguen estar afectades. Parlem d'altres qüestions eh, positives com és la CB60 eh, i ser desdoblament de l'autovia del, del Morquí. Moltes qüestions que d'alguna manera eh, tenim una, una, de cal i una d'arena, no? Sí, bueno, eh, nosotros entendemos que totes les inversions que vengan, bienvenidas sean, Eh, pero quisiera hacer una puntualización a lo que ha dicho la señora Alicia nosotros entendemos que la partida destinada al tema de toros, aunque sea una cuestión eh, muy bueno pues eh, típica, tópica, entendemos que es una partida bien destinada porque en realidad estamos hablando de cultura, ver, estamos hablando de Madrid, que, Madrid, en definitiva, el, el, es una seña de identidad eh, para, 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 para España. Entendemos que se trata de destruir cualquier seña de identidad. Estamos en un infierno de lo global donde todo tiene que ser igual y nosotros nos oponemos a ese infierno de lo global. Nuestras señas de identidad, tenemos, queremos nuestra cultura eh, de, de, de toda la vida y entendemos que ese dinero está muy bien destinado. Respecto al tema de sanidad, recuerdo que el, en el último programa se manifestamos que en el 2021 se habían recortado 11.000 millones nada menos por parte del señor Sánchez el tema de sanitario. Y claro, la sanidad está totalmente colapsada. Ayer había noticias de que los retrasos eran de varios años en, en listas de espera, con lo cual, evidentemente, o sea, no se entiende. De, de y respecto de lo que ha dicho. Eh, el, el compañero Salvador, pues claro, parece ser que había un entramado, cuando se ha entrado ahora en, en, en el gobierno, un entramado de, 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 de societario de 14 organismos que muy bien no se sabía a qué se dedicaban, con lo cual habían unos casi 500 millones de euros destinados a ese entramado y que no se sabía muy bien en qué se gastaban, ¿no? con unas sociedades que en definitiva tenían unos fines un poco dudosos. También hay que decir que el gobierno del Botánica ha dejado una deuda de 17.000 millones, superior a la que existía cuando entró, solo en ocho años, ¿eh? solo en ocho años, lo cual significa un 40% más de deuda solo en ocho años. Con lo cual, eh, bueno, pues eh, tenemos que decir que bueno que los presupuestos eh, que ha elaborado en estos momentos el PP y Vox tenemos que son totalmente ajustados y en lo que respecta a Gandía, bueno pues lo que esperamos es que se cumplan todas las perspectivas que haya respecto. Senyora Alicia, eh, parlem d'aquesta qüestió ja centrant-nos a, a nivell eh, més local. Eh, comentava vostè precisament el, el tema del pla edificant. <coughs> eh, si ho concretem en la ciutat de Gandia, eh, i les inversions, en què retallen, com van estar afectades? Poden concretar ja cada una d'aquestes inversions? Sí. bueno, jo és que els 300.000 euros eh, als bous a Madrid li criticaria igual si foren per comprar arbres en Madrid. En Madrid? Sí. Mm. Estem parlant de Madrid? És que li criticaria igual i és que ells igual fórum per a una altra cosa. Perquè el que no es pot fer és deixar de fer col·legis per pa pagar subvencions a Madrid, per donar diners en Madrid. Si vol, li lleve dels bous, que jo soc antitaurina total, i vostè ho defensa com un d'això de cultura, i jo li defensaré altres coses. Però és que mire la incongruència en si mateix, és que me dona igual, va, eliminen que siguin els bous. Així no fora per fer un col·legi en Madrid. I diria, coño, pues no el faig en Madrid, faig lo així. És es que vos estàs elaborant els pressupostos del govern valencià per al País Valencià, no per a Madrid. Es a lo que me refería. Y al final es despesas superflues. se poden us, o se les pot permetre quan les bàsiques estan cobertes i és evident que les retallades Guillermo m'hi diu, no sé d'on has tret datos, home, pues el pressupost de la Generalitat, a més els números que ha de donar jo són els mateixos que ha donat Salva, per tant ens hem llegit el mateix document, jo no sé els números que tenies tu, però no he no dit ninguna, ninguna tonteria, jo he dit que s'havia retallat 18 milions d'euros en serveis socials i tu dius que serveis socials és una partida que es manté, sí, perquè s'incrementen altres coses i es redueixen personal, que és el que ha de gestionar totes les coses com per exemple els expedients de dependència de les persones, estem estem el mateix. Per tant, no estigui dient xifres diferents. perquè això de donar una imatge, com si així les xifres que donem els altres en les traguem de la màniga, no és cert. Estàvem parlant de números diferents en conceptes diferents. Així en Gandia el que anem a tindre és una sort molt gran perquè el govern de la ciutat de Gandia eh, ha gestionat molt bé eh, les, les condicions econòmiques que hi havia amb el govern autonòmic. És a dir, els plans edificants a Gandia, home, molta sorpresa m'hauria d'endur eh, que, que algú se paralitzara, ho dubte moltíssim, a més és una cosa que hem parlat diverses vegades, perquè estan molt avançats, és a dir, el que són les, eh, les reformes, les rehabilitacions i les construccions dels nous edificis en Gandia, perquè així s'ha fet una faena boníssima des del Departament d'Urbanisme, des de tots els departaments, de contractació, serveis jurídics, perquè això anara molt accelerat i per tant això està pràcticament blindat. N'hi tenim altres que pensem que no van a patir tampoc com és ara l'edifici de Correus que també s'ha de comprar per part de la Generalitat però també és cert que hi havia un compromís ferm a, quan va venir el president de la Generalitat eh, el senyor Mazón va dir que se comprometia també i per tant nosaltres en aquest aspecte eh, ho tenim en què patim? En les competències que no són municipals si sí, patim, en la qüestió d'educació patim, en la qüestió de salut patim, perquè no són competents que si nosaltres gestionem directament des de l'Ajuntament. En la resta, podien dir-ne que són les que gestionem nosaltres, estem bastants tranquils. Tampoc no n'hi ha res més en el pressupost de la Generalitat per a Gandia. Eh? Eh, Guillermo apuntava aquestes dues coses, però tampoc no són per a Gandia. És a dir, que són infraestructures vinculades a la comarca de la Safor. Eh, tu m'entens el que vull dir-te, no és que digues eixe col·legi per a la gandia. Això no existeix en el pressupost de la Generalitat. Millones, per tant, quan parlem de retallades directes no les anem a parlar, més enllà no d'efectivament el que és el progrés econòmic, cultural i social del conjunt, perquè va haver afectat tots els municipis del País Valencià, perquè això és així, els municipis del PP i els municipis on governen altres partits polítics també van haver-se afectats per aquest pressupost, perquè al final aquesta eh, retallada o aquestes mesures que ells fan és que són totalment innecessàries. En 100 dies, l'única cosa que han fet ha sigut baixar els impostos als rics. És una baixada d'impostos que afecta l'1% de la població. I una altra cosa que han fet ha sigut mantenir el, el bono del tren, però que això ja ho havia fet el botànic, i pràcticament res més, perquè ara diu lo d'eliminar la taxa, que mai se va implantar, sí, perdona, i poder volar a Nova York fent eh, pont aèri allí en Londres, que això, perdona, ja se podia fer perfectament abans de que va anunciar el senyor Mazón en la fila de turisme de Londres. És que no n'hi ha res més. Això sí, el que tenim ací davant és, i en el que anem a patir, és realment que agafen el millor que el botànic va fer, tenen una herència, per cert, boníssima, les xifres d'atur, en aquest cas les més baixes de la història del País Valencià. Els plans de, de producció o els serveis socials, els expedients que s'estaven tramitats en serveis socials, tota la qüestió dels edificants en el sistema públic d'educació, etcètera, en les millors xifres que hi havia. Home, els ho han deixat, la veritat, ben arreglat. ben arreglat. arreglat. I després, l'increment del deute, que quan nosaltres vam arribar estava anualment en el 18%, damunt el botànic l'havia baixat al 4%. És a dir, que els hem deixat realment un panorama magnífic. Per tant, no m'estranya que Guillermo diga lo de l'herència del botànic, però és que és una herència superpositiva. A partir d'ahir, realment, van a poder tindre coses molt bones. Volem ara com gestionen totes aquestes coses. Senyor sí, Robert, tan positiva és aquesta herència? Bueno, pues no lo digo yo, lo dicen los datos. La herencia del botànic són, conforme ha dicho Manuel, 57.000 millones no. d'euros. Cabe recordar Recordar que en el año 2019, cuando entró el Botanic, eh, la deuda de la Comunidad Valenciana eran 40.000 40 millones de euros. Casualmente, hace ocho años, eh, el Partido Socialista y Compromiso sí que eran reivindicativos de cara al Estado a ese déficit de, de financiación de la Comunidad Valenciana. casualmente, pues la fonia estos en Partido Socialista de Compromís, estos 8 años han sido más que ¿no? En el financiamiento autonómico? Jo no he tallat a ningú. Han autonomia? estat... Jo no he tallat a ningú. La bandera, jo ho dubte. Eh, eh, jo, des de luego, o bueno, a lo millor jo tinc un, un problema a l'hora d'escoltar. Entonces, bien. la herencia bien. del Botàmic a tots els valencians són 57.000 milions d'euros de deute, 17.000 milions d'euros més de quan van a entrar. El senyor eh, Gregori me fa gràcia, perquè diu que el, el Partit Popular ha fet eh, uns pressupostos ficticis però si era el Botànic qui reivindicava aquestes partides reivindicatives? I és que damunt ho diuen, que eren més que fictícies aquestes partides reivindicatives que suposen més de 1.500 milions d'euros a l'any, i d'ahir tenim el deute de deute. Perquè, clar, eh, eh, de, eh hem passat des 40.000 eh, milions d'euros a 57.000. Però és que a mi, quan se parla de, de cinisme, m'agradaria dir una cosa, i, i en concret preguntar-li sí, al senyor datos. Gregori, vostè tenies és membre del Partit Socialista, no? és, és afiliat del Partit Socialista. Sí. Vostè, suposa jo, que serà eh, un des que quasi 90% dels militars de la comunitat valenciana del Partit Socialista han, fa, han votat a favor d'esta foto. D'esta foto, és a dir, del senyor Bolaños en el senyor Oriol Junqueras. A on, eh, per tal de que el senyor Pedro Sánchez siga president, anem a condonar a Catalunya 15.000 milions d'euros. Això que té que veure eh, en el pressupost de la Generalitat Valenciana? Se están rasgando las vestiduras en cuanto le, le a perdonar a Cataluña 15 mil millones de euros. 15 mil, 15. son el el 15. millones de euros son el aumento de deuda que el Botánico. Pero el eh, en, en, no 15. Es no en 15 mil millones, yo no talla el tan En millones, en 15 <laughs> mil millones de euros, señor Gregori, podría entender. <laughs> la sede y Santa acaba. Podrían tindre el corredor mediterráneo. Podrían tindre un acceso. Podrían tindre es eh, 1.600 millones de euros que va a consignar el gobierno de Rajoy y que Pedro Sánchez va a eliminar sobre los millones en los rodalies de la provincia de Valencia. 1.600 millones de euros a donde estaba el tren gan día, día En esos 15.000 millones de euros no tendrían problemas a la hora de ejecutar el edificante que per cert... en el pressupost de la Generalitat Valenciana l'edificant s'ha ajustat a les execucions reals, no les fictícies com feien vostès. En aquests 15.000 milions d'euros no tindríem cap problema per a eh, aquestes partides que vostè diu que, que, que s'han reduït no, jo no. El poder contemplar-les. Però és que em fa molta gràcia eh, sobretot compromís, no? Anem a veure. Eh, hem tingut un senyor de compromís en el, en el Congrés dels Diputats, igual que ara està en Agüel, que durant 8 anys li ha aprovat el pressupost a Pedro Sánchez al Partit Socialista. Durant 8 anys. I on no ha reclamat mai en la vida eh, una millora en la finançació de la comunitat valenciana. No, Valdomí ha reclamat mai en la vida una millora de finançament, on, millora de finançament valencià. On li, aprovat, on li ha aprovat sense res a canvi mai, no li ha trobat, -se. mai. sense res a canvi ninguna millora a un partit que se diu que és eh, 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 nacionalista. Per tant, jo no puc, jo no puc compartir el que estan dient perquè deixen que recorde als membres del Botànic perquè el senyor Gregori ha fet tota una retaïla de labor al el tejido productiu. pues mire, no, senyor Gregori, en 15.000 milions d'euros que vostè ha votat que el senyor Pedro Sánchez li condone a, a Catalunya, i no es vol per a la comunitat valenciana perquè vostè és membre del Partit Socialista i ho acabarà de votar, en, això, en tot això que vostè ha reivindicat, en compte de reivindicar-ho així, digau ho en el seu partit perquè potser seria molt més productiu. I, i en això acabe. Una de les grans diferències en el pressupost de la Generalitat Valenciana del PP en el del Botànic, saps quins són? Sabeu quins són? una retallada de 20 milions d'euros en càrrecs polítics, assessors i conselleries. Punto pelota. Salvador, moltes qüestions que planteja el senyor Barber i sobretot també m'agradaria que almenys en aquesta contestació eh, el matge d'això que també es concretar les inversions jo, a Safor i en Gandia. Jo comprenc, sí, una, una, una molt curteta. Clar, en l'embolic de xifres que té el senyor Barber me, dono compte de per què quan feia els pressupostos no lixen els números i ficava partides fictícies de 10 milions d'euros per a de, cànons a cobrar, etc etc. Diu, des de que està el Botànic en el 2019, que no estan a Botànic, 2010, l'estat de 2015, diu, mos ha deixat 57.000 milions d'euros d'herència. De, de Escolta, en el, el, el Partit Popular va entrar en el 1995 i, i el, i, el, i el deute de la Generalitat Valenciana està així. Ahí, mire, en datosmacro.com. Dic jo que els números no es discuteixen, ja l'ho vaig dir l'altre dia, simplement se comproven. 1995, 2.7, eh, 2.700 milions d'euros de deute. 2010, eh, 2015, 42.000. Per lo tant, el, el, el Partit Popular, en els seus anys de govern, ha fet 40.000 milions d'euros de deute. Menos mal que després s'ha desdit... Deficit de financiació. Eh, menos, menos mal que <laughs> després s'ha desdit i diu que no, que sols són 17.000 milions d'euros de la herència del votari. Vale. Entonces, clar, i, i després me, se me clava en un tema que no ve a compte ara, des 15.000 milions d'euros. Mira, Guillermo, això és deute sobirà. Igual dona que ho diga l'Estat, que la Generalitat. El que passa és que si ho assumeix l'Estat, evidentment que més fàcil ho tindrà la Generalitat. Vas a renunciar tu a aquest mateix 20%, vostè que és també militant del Partit Popular, vas a, vas a renunciar tu a aquest 20% que li van a llevar el deute a la Generalitat Valenciana? No, ja ha, ha, ha renunciat. Vas a renunciar-ho? renunciar m'ha renunciar ah, va, va perquè a ell, perquè Ayuso els ha manat. Però... Va renunciar, sí, sí, sí Ayuso. Sí, Ayuso els ha amanat a tots que renunciar. Que torpes Sánchez, que sou. Que, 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 so. que torpes que creu... sou. Que torpes, immensament torpes que sou. Algú la paraula de Ara estic parlant. Puc, ja, algú creu en la paraula de Pedro Sánchez? Que torpes que sou. A ir, a ir, a ir. De veritat. Perquè, a més, aquest deute en el conjunt de l'Estat no varia. No són deutes dels catalans i no dels espanyols. És es deuda soberana que finança, finança l'Estat a les comunitats autònomes per, per el problema del cicle econòmic que en el moment determinat va haver d'injectar diners a través del FLA. Per tant, no enredres en fotetes i en, i en postulats eh, demagògics. Bé, a lo que ara hem, a la, a la, a la Safor. bueno, pues la Safor, pues, la veritat, maltrata, el Consell de Mazón maltrata a, a la, a la, Safor. Mira, 2.000 metros cúbics després de, la, de la comunitat de Villalonga, ara que estan, que estan eh, necessitant la gent de Palma, pues, n'hi havia eh, 1,2 milions d'euros i s'ha passat a 645.000. Però, ojo, 645.000 per a futuros. Per l'any que ve, 10.000 euros. En això no compres ni les aixetes per tancar les, les, pa, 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 pa tancar l'auia. L'itinerari ciclo, ciclopeatonal de la ruta verda entre, entre Putrí i Gandia n'ha d'anar de, de 4 milions d'euros que n'hi havia eh, pressupostat simplement 15.000 euros, o sigui, patar i avant. Eh, eh de Generalitat entre el, també el, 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 la via verda que n'hi havia entre eh, Villalonga i l'Orxa, absolutament res de res. Tavernes de Valldigna, però pues bueno, ahir n'hi havia un accés que tenia que fer-se... No, perdó, un col·lector d'aigües pluvials. Un col·lector d'aigües pluvials que, que bueno, pues, al final era 960.000 euros, doncs pues, han ficat també 10.000 euros. O sigui, sea, una burla, això és una burla, a Tavernes de la Vall Lligna. 10.000 euros pel, pel, pel col·lector de pluvials, de veritat. La prolongació i la duplicació de la CV60, sí, sí que n'hi ha 1,6 milions d'euros, però, però sap, pel, pel, o sigui, sea, sap quina és la quantitat que se fica per a la Safor? En 2023, 2024 i 2025 n'hi havia eh, havien ficats 1.300.000 euros. Ara n'hi ha, eh, sols n'hi ha 400.000 euros per el període de 24 a 26. O sigui, també una altra burla. El tramvi, el tramvi a Gandia Dènia que tant se va desgallitar el senyor Mazón no, ja, que anava veis. a fer-lo i tal, no sé què na de na, na de na. 300.000 euros n'hi havien consignats en aquests moments per fer coses, projectes, impactes ambientals previs a, l'obra, 95.000 euros. bueno, i en Gandia, eh, s'obrirà el centre sanitari de Roig de Corella? No sabem quant encara, eh? Està deteriorant-se allò. Els metges que n'havien assignats, 41 metges que n'havien designats pel centre sanitari de Roig de Corella, van a ficar-se o simplement van a, a, a replegar metges dels centres de salut i van omplir-lo. Estaran igual mal de atesos, ara sí, estaran més amples. Estaran més amples perquè l'espai és més gran. Però els metges, si són els mateixos, anem a tindre la mateixa eh, carència, carència hospitalària. Després, eh, tornaran a penjar la, la pancarta de 24, 24 hores en el grau perquè, està, perquè ja està tancat. Eh? Està tancat. Ja no n'hi ha 24 hores. Van a tornar a, a petjar la pancarta, vostès? No n'hi ha dotació pressupostària? Ne tindrem? Tampoc ho coneixem. El districte digital, Així a Sia Gandia. Un districte digital que era una zona d'innovació per a qüestions sanitàries, start-ups que puguen crear innovació. Què van a fer en el districte sanitari? De moment, les últimes notícies és que van a carregar-se-lo. A treballar teixit productiu per a l'envelló. Eh, la, la modificació del la, la modernització i la modificació de l'edifici Correus. No n'hi ha res. En principi, poc. Anem a, anem a modernitzar-ho? O anem a tindre hi un, un, un edifici tancat que ara que és de la Generalitat i s'havia compromès el govern de Ximo Puig a, a, diguem, a, a rehabilitar-lo, anem a tindre-lo o no? bueno, i, la, i la concessió del transport eh, comarcal? La tenim o no la tindrem? Perquè tampoc apareix per ningú lloc, eh? tampoc, a menys que siguin partides genèriques que després es destinen així. Per tant, mire, deixa estar de fotos de... de de, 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 de... polítiques a nivell nacional i realment el que ens importa, eh, lo que ens importa que és la comarca i la Safor, pues, home, deixeu -ho estar i, i des de logo, després de tant de criticar els governs, eh, els governs del Botànic, després de tant de dir inclús mentint que, com vostè ha tornat a reiterar, encara que després ha desdit, de l'herència rebuda, home, ja està bé, fiques a treballar, que ja ho tenem bé, eh? perquè, per exemple, el tema dels bombers, també n'hi hauria que, que, que fer-los un monument a la incompetència absoluta. Anem a fer un xicotet parèntesi, tornem de seguida ja en les principals conclusions d'esta anàlisi dedicat als pressupostos Seguim en ese repàs, así a l'anàlisi de lo que són esos nous pressupostos autonòmics en els representants de cada una dels de partits polítics a la corporació gandiana. I ja estem en l'apartat de conclusions. Eh, parlàvem, així eh, fa una, una estona, precisament, d'aquesta finançació autonòmica, eh, la, la falta no, de, de lo que són recursos per la part estatal, ...señor Millet, y esa, esa cuestión precisamente... Eh, ...Vox no, no ha apuntado así en el, en el debate... ¿Cuál es la, la suya postura? Eh, eh, nuestra postura es que... ...evidentemente si... ...se consigue una condonación para... Cataluña por todo lo que sabemos... ...que está ocurriendo... ...evidentemente Vox reclama la misma para Valencia... ...porque evidentemente no podemos y ser... Está, y está ...distintos, no podemos ser... No, ...no se puede romper el principio de igualdad... ...establecido constitucionalmente... ...dicho esto, eh, nosotros consideramos... ...que eh, los datos... De Dado, eh, da, eh, que, ha, que ha dado el compañero del Partido Socialista, eh, entendemos que no son reales. Es decir, la, la presión fiscal en España es un 53% superior a la media europea. Y con eso se está destruyendo el tejido productivo a consecuencia de que 270 autónomos dejan eh, la, la, el trabajo. 44 empresas cierran todos los días y los impuestos se han subido 54 veces. Con lo cual, entendemos que bueno, también ocurre eso en Gandía, porque el IBI es nada menos que un 60% más caro que lo, el IBI normal de cualquier ciudad, con lo cual evidentemente estamos en esa situación de expolio confiscatorio fiscal que estábamos comentando. Uh -huh. Gracias, señor Millet. Eh, ya conclusiones también. Tienen que trencar, ustedes, el Gobierno de la Generalitat. Eligís que el titular le busca mientras está en, en la pausa publicitaria. Mazón obedece a Ayuso y Rechaza la condonación de la deuda valenciana. Pues. Es que la noticia es de ahí, porque yo, Maté, ya me vais a sorprender. Es decir, es que el presidente de la Generalitat ya ha dicho. No. ¿Quién da la noticia? No, no, la noticia da un montón de millas. Por pues bueno, en el Levante, en el país, en las provincias, o ha pues publicado Totemón. Yo veis buena televisión. la televisió mateixa va eixir. No veus que estaven allí tots allí en Londres fent aixina, eh, en lo de la taxa i l'avió que va a Nova York. pues allí se van valentonar, Ayuso els ha manat no arriba, a tots. No Ayuso, que és realment, ser la líder del Partit Popular en Espanya, els <laughs> es ha manat a tots que tots diguen que no, i ara tot el món, que no fa falta ja que es condonen el deute. És a dir, ja està, mira, ahí s'ha acabat la història. És a dir, que tot el que esteu dient ara, pues mira, feu-s'ho mirar, també, la veritat. Jo el que dic és que són uns pressupostos, com a conclusió, eh, que no donen resposta realment a, al problema que hi ha. Jo crec que els pressupostos el que han de blindar, i així ho havíem fet en el Botànic, és 8 anys, i així ho fem també en la ciutat de Gandia, i quan presentem els pressupostos locals a Iran, estan pensats per mantenir aquest escut social necessari, per blindar els serveis públics a tota la ciutadania, per donar resposta, també, a la inflació, a l'emergència climàtica, a la igualtat i a la inclusió social. I, com no, al desenvolupament econòmic eh, del territori, perquè jo crec que és cert que així s'han perdut moltes oportunitats. Nosaltres hem presentat una esmena a la totalitat, als pressupostos de la Generalitat, i bueno, ja hi seguirem estant. Entenc, Alicia, perquè està dient, i aquest canvi ideològic entre un govern del botànic i l'actual s'ha notat molt. S'ha notat moltíssim i ja no entren els detalls tan ideològics. Mira, al final fer un pressupost... Hi ha una cosa que moltes vegades la dreta fa molt contra els partits progressistes, que és dir-los tenen diners per al que volen. Clar que tens diners per al que vol, perquè és que governar és portar un ideari i unes propostes a la pràctica. Nosaltres volíem fer més escoles, nosaltres volíem més sanitat pública i ells volen més bous. Per tant, cadascú doncs, efectivament posa diners per al que vol. Bueno, eh, conclusions, con, con, conclusions, bueno, eh quizá el Partit Popular i Vox tinga 3.000.000 euros per a Es però el Botànic tenia 2.500.000 eh, d'euros per a entitats catalanistes. Ara resulta catalanistes que qui? la paraula de Pedro Sánchez, eh, o sigui, sea, és va, va, la realitat. Però si sí, si sí és que ni és socialistes ni els de Compromís se creuen la paraula d'un senyor que el dia abans de les eleccions va negar en televisió espanyola que n'hi hauria amnistia i que n'hi hauria condonació de deute per als catalans, un, si dia ja no abans, un dia abans de, de les eleccions ah, I, i no ha tardat ni 100 dies en fer-ho per cert, 100 dies que porta el Partit Popular en el govern de, en el govern de la Generalitat vull dir jo, que és que es rasguen les vestidures ara, com, conforme pot ser el senyor Gregori, doncs pues mire eh, eh vostè, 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 sí que tenen un verdader problema en la veritat, sí, perquè va ser la senyora Liduvina Gil del seu partit qui en este programa, va anunciar que el de centre de, de Rois de Corella s'obriria en novembre. Ah, va ser de la, seva, eh, eh, de la seva companya, ningú del PP. Va ser la seva companya qui va anunciar públicament que aquest centre seria obert en novembre. Però, clar, vostès tenen un greu problema en la credibilitat quan reclamen tot el que vostè ha reclamat, Ahora resulta que los mil millones es deuda soberana. Con sí, si no, sí, pero sí, con sí. si pluguieren del SAR. Sí, es que sí, de sí, sí, yo creo que es, es partidos que se fan dir progresistas, es que deberes eh, se pensen que fan tonta la gente, <coughs> Y no es ahí China. Tienen un greu problema en la credibilidad. Y la herencia, efectivamente, la herencia del botánico ha sigut de... 7 mil. Yo no, no sé te con más sentido. Yo he dicho que en el 2000 en 50, el deute... El deute... Euros, rebobineu, rebobineu el, deute el deute de la chendeletea Valenciana era en 40.000 euros, en torno a 40.000 millones de euros, y en el 2023, en el segundo semestre, son 57.000 millones de euros. Es, es decir, de mil millones de euros. Pero claro, según el señor Gregori, eso es deuda soberana. Como si no lo tuviéramos que pagar. És es que jo crec que vostès tenen, al igual que el seu líder, un greu problema en la veritat. Vostès tenen un greu problema en la credibilitat. I simplement només espero una cosa, que estos programes servisquen per a fer pedagogia i mm -hmm. que la gent eh, sàpiga i siga conscient de quan vota i clava la papeleta del Partit Socialista que sàpiga almenys que estan enganyant-la. Això sempre, els programes serveixen per a la ciutadania de un color i, i, i d'un altre, i ja ha punt i final, Salvador. Home, Guillermo, que tu me parles a mi de credibilitat en esta ciutat, després de lo que vas fer, quan estaves com a regidor de Si dientra, vas a convertir en l'últim... en que el el diga, torn, un que Un atac diga? personal... defenen arguments... Es, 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 es que tu m'has atacat a mi personalment. No, personalment no, jo per no t'he atacat personalment. En segon lloc, jo, home, si jo no crec que tinga l'Iduïna a pecat, a lo millor de confiada en la paraula de la Generalitat perquè qui té les competències en este moment sobre el centre sanitari Roig de Corella de no és l'Ajuntament de Gandia és la Generalitat Valenciana tant l'apertura com dotar-la de metges. I com bé he dit abans, ja n'hi havia 41 metges nous ficats dir, que no apareixen per ningú puesto. Després, al final, com a resum final, eh, una cosa és predicar, com dia el senyor Fraga i Barna, i altra cosa és dar trigo. Al final, els números són els que són, està condicionat moltes vegades els pressupostos, n'hi ha unes partides que estan absolutament ja, eh, que no es poden manejar perquè és, un, és una despesa o estructural o una inversió que n'hi ha que fer-se sí o sí i és molt difícil es començar a dir que van a baixar impostos, que no sé què, que no sé quants, però si baixes impostos, el problema de la dreta és que sempre diu el mateix, que baixa els impostos, però no diu mai de què té que retallar, mai. Sempre diu baixar impostos, no que diu mai. Va baixar els impostos a 22.000 persones més riques d'esta comunitat, però després, no, després ha retallat, en sobretot en el que és la creació de de futur per a aquesta comunitat. Eh? l'Institut Valencià d'Innovació, el Labora, l'Institut eh, Valencià de Finances, tot el que és associat al teixit productiu. I la història d'èxit que ha pujat ha baixat més de 10 punts. L'atur, segons les dades de l'EPA, eh? jo no parlo per parlar, segons les dades de l'enquesta de, producció de, de població activa, EPA, eh, pues bueno, pues ahí, eixos, més de 10 punts hauran sigut per unes polítiques industrials, turístiques eh, laborals que s'han fet i és on més ataca. Què és el que ha pujat? Pues jo pues ho dit ara, antes la meva companya i antes ho he dit jo, pues el bous, el bous pues mira, oye, fenomenal, fenomenal, han pujat les, de, les despeses de lliure disposició que té el propi president de la Generalitat. De 700.000 euros, una partida que tenia Ximo Puig, de 700.000 euros per a, per a donar subvencions nominatives, el senyor Mazón s'ha cascat 5 milions d'euros. Oye, el gasto superfluo parece que no va con él. Allà estan les principals conclusions. Els pressupostos autonòmics, el moviment, es demostra avançant i estarem, evidentment, eh, sempre a punt per veure i analitzar exactament com es desglossa el pressupost, sobretot així en la comarca de la Safor. Agrair com no la presència de cada un dels representants polítics, senyor Millet, senyor Izquierdo i senyor Barber, moltíssimes gràcies una vegada més per haver comptat en, en la seva presència. S'esperem una vegada més la setmana que ve, així, en l'anàlisi, amb un nom.